Bon dia, és 14 de març, són les 9:45. Em dirigeixo a tots vosaltres per tal de fer una actualització de la informació que us estem donant aquests dies i que crec que és important que tots coneixem. La informació que ens ha arribat més important aquesta nit del Departament de Salut i del Departament d'Interior de la Generalitat és l'ordre del tancament de bars, restaurants i cafeteries a tot el terme de Catalunya. Per tant, nosaltres com a ciutat estem afectats. I també us volia donar novetats sobre nous casos de contagi, que en aquest moment a Sant Feliu no n'hi ha cap més del que us vaig anunciar, aquell cas positiu d'una persona que us vaig anunciar ahir. Però sí que us vull dir que en aquests dies, avui i la setmana que ve, és on estem en el punt més àlgid de risc de contagi. Per això dic que en aquests moments és molt important que seguiu les mesures que ens estan de prevenció, que ens estan arribant dels diferents departaments. No fer aglomeracions, tenir unes mesures higièniques molt estrictes, rentar-vos sovint les mans, no exposar-vos innecessàriament. I en aquesta línia de no exposar-vos innecessàriament us vull donar també una recomanació que ens estan fent arribar. El subministrament en els centres d'alimentació està garantit. Si se generen cues i aglomeracions en aquests llocs, us esteu exposant innecessàriament. Durant tots els dies de la crisi, l'alimentació estarà garantida per tothom tots els dies. Vull dir que no hi haurà perill perquè no hi hagi subministrament. Vull dir que no cal que feu aquests acopios d'aliment perquè us esteu exposant i no esteu seguint les mesures que estem fent de no fer aglomeracions. Altres m'esteu preguntant si podeu sortir de casa, si podeu anar als parcs infantils, si podeu anar a veure un familiar. Mireu, la recomanació que hem de fer és que si no és necessari, no ho feu. Podeu sortir de casa? Sí, podeu sortir de casa. No estem confinats tots a casa encara. Però si no és necessari, no sortiu. Podeu anar als parcs infantils amb les vostres criatures? Home, fent servir la coherència. Si ja s'han tancat les escoles perquè no hi hagi aglomeracions de criatures, no quedeu amb els amics en un parc infantil perquè les criatures socialitzin o juguin entre elles. No munteu una festa d'aniversari a casa d'algú. No és coherent. Esteu exposant innecessàriament a un contagi. Podeu anar a veure un familiar? Sí, podeu anar a veure un familiar, però seguiu les mesures de precaució que ens estan arribant de tots els departaments. Ja us dic que aquesta setmana i la setmana que ve és la setmana de més àlgid i de més risc que tenim de contagi. Per això hem d'extremar les precaucions. Jo us demano diverses coses. Ara us penjarem aquell llistat també amb totes les preguntes més bàsiques que podeu tenir. Però jo us demano, bàsicament, que ens ajudeu. Ens heu d'ajudar seguint les mesures que ens estan fent arribar des del Departament de Salut i des del Departament d'Interior. És important. La col·laboració de tothom és importantíssima. No ens hem d'exposar innecessàriament. Per això jo us demano la màxima col·laboració, la màxima comprensió amb les mesures, perquè sé que són dies difícils per tothom, no me'n vull amagar, són dies molt complicats, i us demano també que feu difusió de notícies que són certes, de veritats. Si voleu fer-ne difusió de tot això que us anem comentant, quan més gent arribem, molt millor. Per això us demano, si podeu, transmetre aquest missatge a tots els vostres contactes i que ens ajudeu entre tots a superar aquesta crisi a la màxima brevetat possible. La col·laboració de tots és superimportant. Espero que així ho feu. Moltes gràcies. Bon dia.